diferència. I aquesta és molt fàcil. Mira, per nosaltres. Són primers, Quin gruix feu, ara? 1,6. Això quin gruix és? 1,6. 16 mil·límetres. I aquesta premsa és la que va viatjar a València? Sí? N'hi havia 3. Encara en tenim una de molt petita. Com el ciment normal, 28 dies. Entre 21 i 28 dies. Normalment es queda aquí, que es veu aquí, el que hem fet bastant, queden 2 setmanes. I després ens fiquem en casa de caçó i queda una setmana més i 2 Són ben primers, Si ho vols, Vam fer un altillo a Saragossa que vaig fer 1,2. vosaltres feu responsables, si arriba malament és culpa vostra. Nosaltres tenim que... Clar. Sí, però llavors no se't torça. Però ja... No. No sé què queda, No, això és que, aunque tu vulguis, són 28 dies. Si tu vols en 15 dies, és impossible. Abans es torçava molt, Abans es torçaven. però és que abans no es pensava. Abans no es prensava. Abans se li fotia una hòstia. Ah, vale. Es prensava poc. No hi havia poca, no hi havia... Quan tu obries el pas d'aigua, Bueno, i anava sense rellotge, no sabies ni el que prensava. bueno, no, jo ja havia vist en pas d'aigua i rellotge. Jo totes sempre les havia vist amb 2 aixetes. Sí, Quan anaven amb la bomba sí. d'aigua. Eren dels anys 20 aquells. Aquestes anaven amb aigua. El que passa llavors, doncs... Però devien anar amb 2 aixetes. Sí, anaven amb 2 aixetes abans, totes. Sí, i era similar a aquesta perquè també pujava a la taula. No, si aquestes són reconvertides. Sí, ja ho veig. Sí, no. Vale, se acabó. Niño. Culpa mía, está claro. Estava tot clar. Bueno, moltes gràcies, Que continuem. que us hagi podeu anar fent. Mentre puguem, ho farem. Gràcies, Aquí sí que som els de darrere, l'altre no. No, l'altre no. Bueno, moltes gràcies per deixar-nos-ho provar, Ha sigut trencar-vos el ritme de la cadena, però bueno.